El Fraikin Balomano Granollers ha conegut aquest matí el seu proper rival a la Copa del Rei d'Handbol. El sorteig de la tercera ronda de la Copa ha emparellat els granollerins amb l'Unicaja Banco Sinfín de Santander. Un rival prou conegut pels d'Antonio Rama, ja que els dos són equips a Sobal. L'últim precedent entre ambdós equips l'hem d'anar a buscar precisament a la Lliga. Va ser en la setena jornada al Palau d'Esports de Granollers, amb victòria dels de Rama per un contundent 33-21. En aquesta tercera jornada de Copa, l'anada jugarà a Santander, al pavelló de l'Albericia, el dimecres 2 de febrer, i la tornada al Palau d'Esports la setmana següent, el dimecres 9 de febrer. Un Unicaja Banco Sinfín que no està realitzant una bona temporada a la Lliga i que ocupa la penúltima posició a la taula amb només 9 punts de 30 possibles, amb 3 victòries, 3 empats i 9 derrotes. De la seva banda, el Fraikin Balomano Granollers està completant una temporada excel·lent. A dia d'avui ocupa la segona posició a la taula de la Lliga Sobal amb 20 punts, els mateixos que Logroño i a un de Bidasoa. Els de Rama només han perdut 5 dels 15 partits disputats i, tot i que el Barça es troba lluny, a 8 punts dels granollerins, l'equip vol completar una bona segona volta per segellar la seva classificació europea sense problemes.